Tots ells són directors i directores d'instituts d'arreu de Catalunya. El proper 12 de setembre posaran en marxa el curs, però avui participen a les Franqueses del Vallès en una jornada de reflexió sobre la direcció escolar, de la mà de la Fundació Martí Lomà. Conjuntament amb GROC, el que volem és fer formació i reflexió. I dintre la reflexió generar propostes que permetin al sistema educatiu anar avançant. L'activitat serveix al mateix temps de preludi de la quarta edició del postgrau en direcció de centres escolars, que la Fundació posarà en marxa a les Franqueses a partir de mitjans d'octubre. Rere tot plegat, hi ha l'objectiu que cada centre avanci de forma singular, mentre des de les institucions catalanes es treballa per garantir l'estabilitat del sistema educatiu. Nosaltres tenim la LEC. A Catalunya el que estem treballant és per la LEC. La LEC ja és del 2009, per tant vol dir que ja té una certa traçabilitat. I diríem que el que és més important és que les lleis no canviïn i a partir d'aquí poder consolidar el que s'està fent senzillament per anar avançant. En total, 140 directors d'arreu de Catalunya, però també alguns d'Aragó i de les Illes Balears, han participat en aquesta jornada. No hem parlat de coses concretes de cara al proper curs, però sí que de cara als anys vinents es parla molt de l'autonomia, es parla molt de la capacitat de gestió i es parla molt de l'estratègia, és a dir, cap a on dirigim els centres educatius. Suposo que cadascú, cada centre, tindrà els seus propis reptes, la seva problemàtica. Alguns tenim, en el nostre cas, doncs, professora nova, consolidar el funcionament dels cicles formatius, altres centres de primària tenen problemes perquè tenen baixa matrícula, altres estan saturats. Penso que els reptes cada any són diferents i que a mesura que avança el curs te'n vas trobant de nous, però bé, penso que és anar desenvolupant aquesta tasca educativa perquè els nens puguin aprendre. Nosaltres entrem ara en una situació amb la qual doncs, volem introduir noves metodologies i bueno, penso que l'experiència de tots els companys ens ajudarà molt als reptes que tenim. En resum, millorar, perquè sempre es pot millorar. I entre tots fer una xarxa i enriquir-nos amb les aportacions que tots puguem fer.